Hola, culs inquiets. Aquí Godai Garcia, al Museu Terra. Ets un corresponsal, ara? Sí, corresponsal del passat. Si et paguen com al segle XVIII, els deu sortir molt a compte. Home, jo amb un manat de ceba tendra, blat de moro d'escairar i poc xarampió em dono per ben pagat, Un dia més estem immersos al Museu Terra de l'Espluga de Francolí per rescatar un objecte que ens parlarà de temps pretèrits, d'una època on els llums anaven amb oli, el pa durava gairebé tota una setmana i els fills potser també. Aquest acudit sobre mortalitat infantil ha quedat una mica amarg. Has dit amarg? Vols posar-li un puntet dolç? Avui prepararem xocolata desfeta. La feina feta! Estem al segle XVIII i no us enganyaré. La vida és dura. El dia a dia és una lluita contra la gana, contra la rudesa de la feina i la precarietat generalitzada. Això si ets de classe pobra. Si ets de casa bona ja ho sabem que aquesta gent sempre han tingut la paella pel mànec. Avui en dia tothom pot comprar mardúfies de pseudocacau a les botigues, bombes de sucre refinat que ens disparen la glucosa, però abans això era un luxe reservat només pels dies molt especials. Oh! Ja és Nadal! Ai, és ben bé com passa el temps, I aquí és quan entra en joc aquest estri. Això, estimats culs inquiets, és una xocolatera, un element que ja denota certa classe social als seus amos. L'equivalent avui en dia seria tenir una piscina o una casa a Cardedeu. Què passa amb Cardedeu? Casa Cardedeu, pel qual Liceu, això és així. I aquí dins s'hi fonia la xocolata. I això amb què s'escalfa? Amb inducció? No, amb cuines com aquesta, o amb una cuina econòmica. Si són rics, no fa pas falta una cuina econòmica. Per veure que no he sentit aquest comentari. Si us hi fixeu, aquí té un mànec per remenar, perquè no s'enganxi la xocolata. Sí, és que això és com sempre. I t'agrada que les coses no canviïn, oi? Aviam, que hi ha invents que són clarament molt bons, com la rentadora, el motor d'explosió, la seguretat social, però llavors n'hi ha d'altres que l'únic que fan és alimentar una falsa sensació de progrés basada en una sobreproducció de ginys innecessaris amb obsolescència programada. Ep, el Godai més sociòleg. Doncs sí, mira, és que aquest estri té 200 anys i podria estar ben vigent. Cultura rural sostenible. Una tassa de xocolata desfeta pels dies especials, per fer una mica el llaminer. És que ja podem anar anant de moderns, que hi ha rituals que acaben sent sempre els mateixos. Canalla, a berenar... Ui, i aquesta canalla, d'on surten? Sí, els tenim guardats aquí al Museu Terra. Godai, una cosa, el marrà jove han vestit el Jaumet i l'ha fet caure a la bassa. Canalla, són el que no hi ha.